Segon capítol de Half-Life. A veure què hi ha per aquí. Access denied. Obre't. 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 Hòstia, què estan fent aquests? Què? No! No! Per què? Per què has mort? L'instint! Mireu, és l'instint. Hey! Des d'aquí sembla que faci una altra cosa. Oh! Hòstia! Joder! Va, anem. Pugem per l'ascensor. Oh! Passa algú? Què és això? I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one. Gordon. Què passa, tu? Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please, get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanner. I'm sure the rest of the science team will gladly help you. Va, anem. Anem. Anem, Gordon Freeman. Obre'm això, va. Oh! Hòstia! Me cago amb la... Oh! No em toquis, Per què has tret allò? Oi, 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 oi! Loading... Ah! Ah, què és això? Què és això? Què és això? Què és això? Hòstia! Hòstia! Hòstia, que em mare! Oh! Què és això? Mira, tinc una palanca! Amb això ho mato tot. La palanca és la millor arma del joc. Ai! Hòstia, això ha sonat una mica efeminat. Bueno, el que sigui. Ja ho diré després. Anem. More't, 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 more't. Per què em dispares? Per què em dispares? Hosti. Oh, oh. Estàs bé? Què et passa? Què és això que tens al cap? Perdona. Donem-te un enterrament dels bons. Té 2 cors. Hòstia, aquest tio tenia 2 vides. Té 2 cors. Això és una mica raro, tenir 2 cors. Deu tenir 2 vides. Tu també, more't. Ex. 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 Seguim. Hola. Pim-pam, pim-pam. Pim-pam, pim-pam. Què, more't? More't. Què passa? No! Per què? Què li passava aquell al cap? Seguim aquí caminant. Ui! Trickshot! Pim, pam, pim. Hòstia, una explosió aquí? Oh, un bitxo d'aquells. Oi, oi, oi. Curem-se. Aquí això s'està trencant tot, No sé, les explosions. No! No et moris! No et moris! Oh, molt bé, molt bé. Hòstia. Ei, què és això? Mira, està mirant porno. Això no està al YouTube. No es mira porno al YouTube. Què estàs fent, puto guarro de merda? Això no es fa pel YouTube. Pensa que estàs gravat, cabron? No! No!
Passem per aquí. Hòstia, loading. Porta automàtica. Hòstia, què és això? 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 Ah! Ah, tu d'on surts? More't. More't. Hòstia. Qui ets tu? Eh? Fine. You won't even know I'm here. Eh? Què? Què? Ex! Què és allò? Hòstia, més caracols d'aquests! Caracols! No tinc bales! Vine aquí, tu! Vine aquí! Eh? Hòstia! More't! Deixa'm passar! T'he triturat el teu cos per tenir un enterrament. Què? Què fas tu aquí? Fora d'aquí! Tu d'on has sortit, hòstia! Per què ens segueixes? Hòstia! Què fots tu aquí? Surt d'aquí! Einstein! Tu que tens una ment privilegiada! Surt d'aquí! Curació! I'm going to stop. This is as far as Joder! Joder, amb aquests gordos! Hòstia! Per aquí! Oi! Obre't! Pugem! A veure, què és això? Merda! More't! Seguim. Hòstia, més loadings? Me cago en dena. Per què només ens trobem morts? M'encanta triturar aquests cadàvers que tenen 3 o 4 cors per allà. Ei! Ah! No! Merda! Comencem bé. Seguim amb això. Ah, cucaratges! Bitxos! Morets! Va, salteu! More't! Què fas allà? More't! No me deixeu viure! Fora d'aquí! No marxareu d'aquí, vius! Moriu-se! More't! I tot amb noms cops, Apreneu de mi, sense apuntar. More't! Hem arribat a baix. Què fots tu aquí dins, Moriu-se! Què està fent? Jo me'n vaig aquí. Anem-se'n. Hòstia! Collons! Això tot el rato es trenca. Els tios que devien fer això. Merda! Els tios que devien fer això devien ser els millors arquitectes del món, ja que tot es va trencant. Què hi ha aquí? Fora d'aquí. Unboxing! Tu! More't! No tinc bales! I vull pujar. Vull pujar! Merda! Què és això? Joder!
Vull pujar. Oh! Vida! No! Merda! Me cago amb la... Vale, ara no caiem, No! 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 Oh! Merda! More't! Seguim. Hòstia! Hòstia! Què és això? Què és això? Pugem per les escales. A veure... Què és això? En sèrio, què fa aquesta porta aquí? No ho entenc. Obre't. Pugem per les escales. Uf, ja em pensava que m'havia quedat encallat. Seguim. Què hi ha per aquí? Un ascensor! Sí! Això és bona sort. Un ascensor és bona sort. Bueno, gent, espero que us hagi agradat aquest gameplay. El tercer capítol serà la setmana que ve, o al meu canal, potser. Espero que us hagi agradat aquest gameplay. I adeu!